El Ginet continua apostant per la cultura i tradicions valencianes i és per això que en el marc de les festes patronals ha decidit incloure actuacions que posen en valor aquests aspectes. És així com passa dissabte la plaça de la Constitució es va omplir de gom a gom per gaudir de l'actuació de Pep Botifarra. El concert de Pep Botifarra Banda i ha sigut impressionant. El cantautor, com sempre, ho ha fet molt bé i la veritat que la nostra banda del Ginet ha fet una nit espectacular. Més de 1.000 persones assistiren a l'actuació de Pep Botifarra. Entre elles hi van poder veure l'alcalde de la població, Jesús Boluda, acompanyat pel diputat Joan Baldoví. Amb dos gaudiren de l'espectacle a la mateixa plaça. Calculant sobre el que s'ha vist, hi havia 1.000 cadires a la plaça i hi havia gent de peu, és a dir, que més de 1.000 persones hi havien a la plaça. Pep Botifarra hi va estar acompanyat per la banda de la Societat Artística Musical del Ginet. L'actuació no hi va deixar indiferent a ningú i des de la regidoria de festes es mostraren molt satisfets amb el resultat. Sí, la veritat que ha tingut molt bona acollida i estic molt contenta de que la gent hagi acudit a la plaça i li hagi agradat tant aquest espectacle. La veritat que al llarg de tota la setmana s'ha vist gent a tot arreu per el poble i ha participat en totes les activitats que s'han fet al llarg de tota la setmana. Veïns de totes les edats s'acostaren fins a la plaça de la Constitució per gaudir de les cançons de Pep Botifarra. Dos alcaldes es barallen, dos alcaldes es barallen, per un horte que tinc jo, per a fer xales de luxe i plantar-me un camp de gol. I plantar-me un camp de gol, dos alcaldes es barallen. Tranquil·leta, filleta, no et picarà el pollastre.